¿Qué recuerda de cuando era chiqueta? Me recuerdo de todo lo que era chicoteta. Cuando tenía 4 años ya me recuerdo. Yo no me recuerdo. ¿No lleva a escondite o a escondite? Ah, pues sí, a casamos y cosetes de China. Yo no me recuerdo de los jocs. Aquí jugaba a cordeta magá, a llavoura. Pues cosas de esas, aquí se recuerda de tanto. Mi niñez era como la de todos los niños de la época aquella, porque en realidad no había muchas cosas para divertirse ni nada de esto. Pues veníamos aquí en el verano, íbamos a la playa por las tardes, que era la costumbre, y lo demás pues se jugaba a pelota, a esta pelota típica valenciana que es la que hay aquí. Que feia molta feina. Aquí se hacía un treball que es día filet. Espart, y lo picaban en una masa, lo hacían blando y lo hacían así. Venga, todo el día haciendo ese trabajo. Y algún día, pues, mi madre le decíamos, yo y mi hermana, queremos ir al colegio. Cuando era chiquetet, pues me enviaban a escuela cuando tenía 6 años. Porque vivía a kilómetro y medio del pueblo, a la Falla Blanca. ¿Has comprendido? Me enviaban a escuela y yo me iba a buscar nius. ¿Y las fiestas cómo eran? ¿Traían música? Bueno, yo, no, como vine ya mayor, pues lo he oído contar que eran más sencillas que ahora, pues música y... Tenía la música de Callosa. Y nosotros desvenides a buscarla allá dalt a l'Empalme. Y después me venían con ellos. Y los músicos entonces se quedaban en la casa. Menjaban y se quedaban. Yo me recuerdo que mamá le compraba botifarres y se menjaban los músicos y nosotros miraban. Y cuando se n'anava el músico, si le sobraba algo, nos lo menjaban. Mucha fam. Y feien reverla de nit, todos los nits, pero allò estaba, los poquets que hem de si de l'Alfàs, estaba plenet. La plaça estava pleneta. Pues ballaven, tot ballaven, i me'n recordo quan tenia 12 anys, ben pintaetes, mos pintaven ja, mos agradava pintar mos labios. Mos pintaven els labios i ala, a la plaça. L'any 8 es va acabar la festa eixa. En un barrio que es dia la Foia Blanca, la festa de Sant Joaquim. La de la Mare de Déu d'agost, la del Santísimo Cristo, festes que no estaven assenyalades, però de consums de poble. De fet, en menys escala, perquè una que no havien tant de diners per poder sacrificar aquestes bones, i entonces tocava la música del poble, el cabalet i la dolçaina. I comides? Què se solia comer en aquella època? En aquella època, segons mi marido me cuenta, pues arroz en fresol, y es la comida más popular de aquí. Entonces, como a las personas que tenían bien de dinero lo hacía bien con buena carne y eso, y las personas más humildes pues ponían patita de cerdo y nabo, penca, y es una comida muy popular. Arroz en fresol y la paella y arroz. Un trozo de melva o paella oli sal, una mica de oli de oliva y un poquito de sal. Y ya es... la menjar també, i si tenies una tomaca, menjaves un tros de tomaca, en fi, que això vol dir que de lo de antes. I vamos, ja me seguia i anaven a menjar, no teníem per menjar. I a la casa havia una dona rica d'allí, tenia gerons de botifarres, mataven el cerdo, i vam anar nosaltres en ella. I què fa? Diu, i si lleu ahir la porta, que la clariré, i ja se van al forn, i aquella li tira mà al gerró, i agarren rastre de botifarres, i feien una bullida. Entonces no havia mercat, entonces es feia més en el poble, hortaliceta, havia més, una altra classe. I es feia hortaliceta, i també duien a alguna tenda, i també... També venien, però com ara en aquests mercats no estava. Va anar a l'escola vostè? Sí, també he anat a l'escola. I se'n recorda quan va començar a anar? Vaja, que me'n recordo, quan tenia 6 anys. Vaig anar a l'escola, anava a l'escola
i mos burlàvem de la mestra. Era molt bona persona i nosaltres anava una miqueta torteta i quan ella s'anava baixava baix a casa, nosaltres a burlar-nos d'ella. Mos posàvem tota la roba dins dels pantalons i mos es posàvem allà a l'escala, cachim bamba, cachim bombo, i a la catachim catachimbo. Una escola, una de xiques i una de xics. Separats anàveu? O tots junts? No, separats. El mestre baixava baix, que tenia una xiqueta, que donava... Tenia la xiqueta i ja... Pues, en aquest moment em posava a cuidar a mi. I jo, el que volia parlar en l'altre, l'arrestava. I l'apuntava, i aquell, si era un poc revoltós, resulta que borrava el que jo havia escrit, el poquet, el nom, el tornava a apuntar. I quan pujava el mestre, veia que teníem algo de caleo, i jo dic, és que no quieren obedecer. I el mestre me dava la raó. Tot el que puc dir que antes no han estudiat i no tenim la cultura que avui. Però jo recordo moltes frases que jo m'he encontrat tenint 18 anys o 20 i veia a un vell, una persona major, i m'alçava de l'assento i li donava l'assento. Però avui, en molta cultura que existeix, veig jo que molts joves no s'alcen de l'assento i no li donen la caïra o l'assento del tren o del cotxe a una persona major. ¿Y con qué medios? ¿Si tenían que salir alguna vez por alguna causa? Andando, o con, como ha dicho la señora, en un camión o con carros. A la mar anaven en els carros. Duien el carro i el macho i pujaven i així anaven a la platja. Si no, a peu. I anaven a quedar-se i tot allí. Usaven bicicleta perquè no hi havia altre mig de locomoció. I a voltes alquilaven un taxi d'Altea, un cotxe d'Altea, que anaven pues 12 o 13 dins del cotxe, res que podien. Caminant, jo he anat a caminant i he anat en animal. L'animal és un macho, un mulo, un burro, un pic o un cavall. Contàveu en el FAS amb un servei assistencial de sanitari, de metges i tot això? De metges sí, hi havia un metge, des de l'EU. Però hospitals i trafegos d'aixos... Jo em penso que el perpetu socor no estava, entonces. El FAS sempre ha tingut un mèdic titular així. I per cert han tingut uns metges que han sigut bons. Han tingut un metge així, per cert, don Fortunato, que va ser... director o director o subdirector de l'Hospital d'Alcoi. Metge teníem, però el metge primer que teníem era un home aficionat a herbes fer medicines. Doncs que no era llicenciat en medicina. Tot aquest metge teníem. L'any 27 i l'any 28, així hi havia un metge que li diuen don Joaquín Zaragoza, natural d'Altea, que cobrava la conduta o una peseta a cames. Com estava aquí en el poble, era... No hi havia farmàcia ni nada. Tenies que ir a Altea a comprar les recetes, o li dava la receta al practicante que vivia en Altea i ell te traia les medicines. I la llum elèctrica, quan es va posar? La llum elèctrica fa temps que està, però nosaltres teníem el cresolet encès quan t'han festejat, el cresolet encès en una tossudeta en oli. Així hi havia, jo crec que des de baix de començava el poble fins a dalt, jo me recordo que hi havia, crec que són, si no recordo mal, quatre bombilles, no hi havia més. Una en les pastoretes, allà en la tenda de baix, una per ahí, per on està ara la caixa d'ahorros, una altra així i una altra allà al Calvari. Ja no n'hi havia més. És que en l'Alfàs es va posar llum d'un motorer d'ahir de Xirles, i després ja va vindre això. Jo festejant el meu home, feia punt de ganxo, puntilla, en el cresol. I jo ja tinc 88. A quin era el treball? El camp? El camp i filet. Així no es feia més que filet. Pues treballar en la casa. En el campo también ir a coger almendras y ayudar a la recolección de las almendras, de la oliva, también había muchas olivas, y cortar naranja y... Es que tenían bancals, vivían mejor. Era tres, pues habían de trabajar. Yo he trabajado a contra meu, a hacer daxa,
blat, civà, tomàquets. Així en l'Alfàs feien molta tomàquet d'hivern. Agricultura. Agricultura? Sí, no havia altra cosa. Una volta venia un senyor de València, ahir on es digueu que té Miquel de Besa, i mos va buscar de totes les dones del poble, totes les dones com jo, de 45 anys a 50 anys, a ballar. I la que millor ballava li donava una tonya, i entonces la tonya no la ves, i vaig ballar jo, i vaig guanyar jo el premi. I et dona la tonya. I allò me s'hi tiren totes damunt. Jo què faig? Me la posa enmig des cames. El posava en enmig des cames, les altres. No em vaig voler, me la vaig menjar jo tota. En Benidorm tenien la costum de voler tots ser senyors, que al final ho han aconseguit. Però entonces tots tenien una caseta i una horteta, una caseta en el camp, i quan t'eixies, les amigues, el millor, el matrimoni, que eixia, li dius, on vas, reina? Diu, ai, anem a passejar allà a la caseta i a prendre un poquet la frescor. I anaven mudaets, no?, en el seu corbata i tot. Quan arribaven a la caseta, se llevaven la corbata i la camisa, es quedaven en camalets i es feien de rascar d'axa i de cavar allí, que pegaven una gran suà. Es llevaven, es posaven el sombreret, la camiseta, la corbateta, i ell venia rendit com un gos de treballar. I quan passava per davant la gent, ja veniu de la careta, sí, mira, han passat l'esprat per venir la frescura allí. Quan arribava a casa, la dona tenia que donar-li massatges en alcohol dels dolors que tenia d'haver treballat. Ya viene y llega el noble señor, ya viene y llega el santo pastor. Váyanos y impulso de nuestro fervor, tributo le hagamos de paz y de amor. Una alfombra de seda y terciopelo, cubierta de jazmines y de rosa. Hacer brotar jazmines en el suelo, y en el aire canciones rumorosas. Y en el fondo, sin par de nuestro cielo, un iris de pintadas mariposas. Pero somos tan niñas, noble señor. La oveja es tan humilde, santo pastor, que solo el saludaros inmenso fervor quiero ofrecer a su mismo respeto y amor, respeto y amor.